Durant el passat any 2020, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones del Ripollès va realitzar un total de 116 assistències, de les quals el percentatge més elevat correspon a la violència física i psicològica. El CIAT està format per un treballador social, un advocat i una psicòloga. La primera demanda, quan la persona ve al nostre servei, és atesa per la treballadora social, que fa una valoració de la necessitat. Llavors, pot ser que el derivi als serveis jurídics, a l'advocat, per informar-los de com s'han de fer tots els tràmits, si es vol separar o en quin procediment ha de començar. I després, la treballadora social fa aquesta derivació a la psicòloga, que la psicòloga és la que fa el tractament i fa el diagnòstic d'aquesta persona. D'altra banda, l'Institut Català de les Dones ha comptabilitzat el registre de les trucades rebudes a la línia 900 d'atenció contra la violència masclista, de les quals a la comarca se'n van realitzar 23. D'aquestes 23 trucades, nosaltres tenim registrades que hem atès 3 persones pel CIAT i una altra persona que ha estat atesa per serveis socials perquè era una necessitat econòmica. La línia 900 és una de les portes d'entrada que tenim per accedir al nostre CIAT. Hi ha altres portes d'entrada, com pot ser des dels serveis socials, o bé que la pròpia dona es dirigeixi al consorci, o bé Mossos d'Esquadra ens fa una derivació, Salut també des dels metges de capçalera o Salut Mental també es poden fer derivació. Vull dir que hi ha moltes línies d'entrada per accedir. Encara que en el conjunt de Catalunya les atencions han augmentat, al Ripollès la xifra s'ha mantingut respecte a anys anteriors i des del Consorci en fan una bona valoració del servei prestat. Hi ha moltes dones que estem treballant, que s'estan intentant des de la part de la psicòloga sobretot apoderar-les, perquè tenen problemes d'autoestima, de depressions, vull dir que la valoració és positiva. Serà un servei que anirà en augment, pensem. L'organisme ofereix suport en diverses problemàtiques, des d'ajut en casos de violència masclista fins a assistència psicològica.